Aquest cap de setmana, Ripoll va ser la seu d'una nova jornada de capta de sang, en aquesta ocasió l'Institut Abat Oliva. La trobada va concloure amb xifres satisfactòries, ja que es van fer un total de 141 donacions de sang, 18 donacions de plasma, 10 oferiments i van participar 16 nous donants. Habitualment, les xifres a la capital ronden les 120 donacions, de manera que aquest cap de setmana s'han superat amb escreix. Abans de començar el dia hi havia reserves del voltant d'unes 115 persones i està vinguent gent també sense hora, vull dir que hi ha un molt bon ritme constantment tot el dematí amb les camilles plenes. L'organització valora positivament la participació ripollesa, ja que la població sempre respon a les demandes del Banc de Sang i Teixits quan es preparen jornades de donació de sang. El ripollès respon i respon molt bé. El Ripollès està entre les tres primeres comarques amb més donacions per volum d'habitants. L'entitat recorda la importància de donar sang i més ara quan les reserves estan molt per sota de la xifra esperada. Les reserves estan baixes. Sempre quan venim d'un període de vacances com ara el Nadal, sempre solen estar més baixes del que desitjaríem. Ara estan sobre uns 5 dies, quan l'òptim és entre 8 i 10. El pròxim capta de sang previst a la comarca és a Sant Joan de les Abadeses, dissabte 28 de gener.